Si s'han quedat amb ganes de veure més falles, no patisquen, poden fer-ho a l'IBAM de València. Allí està plantada la falla d'Alfredo Ruiz, el pioner de les falles experimentals, una bona retrospectiva d'artista autodidacte i transgressor. Sempre ha volgut que les seues falles entraren a l'IBAM i així estan. Alfredo Ruiz, amb només 13 anys, comença a treballar en un taller faller i a exposar en l'espai públic. Pot ser l'aparador més exigent. Jo soc transgressor, però no ho he fet adrede, no?, per a provocar. Jo he fet el que jo sentia i volia desenvolupar-me per no quedar-me en el passat. A vegades alguna gent li ha caigut bé i a uns altres t'insultaven i tot. Era un context molt difícil on, diguem-ne, tots els seus companys treballaven un mateix llenguatge. Cap d'ells ni una impronta personal. I en el cas d'Alfredo, en les seues falles, eren falles d'autor, clarament. Quan veies una falla d'Alfredo Ruiz, sabies que era ell. Fa anys que buida el taller i ara diu que llig i passeja molt per València. Així ha portat els vestigis de l'obra efímera que ha conservat. He trencat molt. I m'he quedat en l'obra aquesta última. Perquè l'altra eren el que jo havia après, que també està bé, però és una obra massa barroca i jo no entenc. Jo m'he llevat el barroquisme de damunt i moltes coses gràcies a que he anat evolucionant. M'he enriquit en art i en literatura i tot. Este bosc geomètric és, de moment, la seva última falla. I com que esta mostra estarà oberta fins l'abril, sí que la cremarà, però les flames li arribaran per Sant Joan.